Anem allà, ¿Sabes qué ha pasado? Y Uso li va contar a la seva mare que la colla d'elefants l'havien enviat allí al forat perquè caiguera. I què passa? Jo no allí que ningú es disfressa de color blanc. Tots els elefants li van dir, mira, estem fans de tu. Volem ser amics d'Uso perquè... Demostració del nostre dinar típic, menjar típic, que és la bossa de pol, farcida, i és un menjar dels nostres antepassats, del Cid de Miramar, i nosaltres, gràcies a tot, els nostres pares, les nostres mares ens han ensenyat. Ou sabem que dona més de... i perquè no s'anisca, el que és un pa amunt. Conforme estan, pa amunt. I ja està, el caldo perfecte. Que a mi ja me semblava anar. I vull fer insistència en això. La cultura és segura, perquè, mireu, aquest és l'últim, la novetat, agarra això. Això? A més, la novetat. Vale. Li dediques si vols. I mitja. Recordem el tio Paleró. Ai, recordem el tio Paleró. Va morir qualsevol dia, l'enterrarem després, però encara no vivia, però en el poble jo visqué. Les paraules agrejades i a la pobla va tornar. Quan corre ja nou me farà la teulada i jo canya
Digues encara. Faig una foto. Clar que sí, però ràpid, que no. Hola, Marta. Hem de posar-nos. Marta Caldelli. Espera. Moltes gràcies, Miramar! Ja estem així! El nostre regidor de Cultura, Ah, de festes, pues això, pues... Dígame de cos. Que estiga molt guapo, que estiga molt atlètic, que el vols musculós o atlètic? Musculós no. Musculós no, atlètic. O sea, que siga guapo, musculós, alguna cosa més física, jo què sé. Que tinga diners. No sé si m'has tocat l'ull o és un tic, però vinga, allà, su parella, sí. I ell és el teu pare? No. No, su parella? Sí? Què són? Has pensat això? I el futur guàrdia civil? Jo, que se Rafa Bunyol, el pobles tontos. Així n'hi ha. Vinga un dia, però t'ho dic. Vinga un dia. Ja, un dia que estigues en casa que dius, no sé què fer, un dia com avui, que gràcies per vindre, també t'ho dic, perquè què anaves a fer avui? Quedar-te en casa, mirar multicina d'Antena 3, que són totes les pel·lícules iguals, sí o no? Uno de cada, cada un té la seva feina. I se mos coneix per el poble dels tontos, això ho sabíeu? No? Poble dels tontos, se me nota la cara o què? No estic bé, me sap mal. Avui és el que tenim tots els que estem així en comú, digueu que clar. Totes les persones que estem així, tots, sense faltar ningú, hem tingut o tenim una mare.